El Pla d'Estalvi i Eficiència Energètica Municipal per al 2012 i 2013 ha assolit durant el primer any un percentatge mig d'estalvi a les intervencions realitzades del 49,6%, superant amb escreix l'objectiu del 20% fixat pel document. El Pla de Treball concreta 47 mesures en 6 àmbits d'actuació diferents. El 2012 ja se n'han finalitzat 34, el que suposa que l'estat d'execució arriba al 72%. A més, durant aquest primer any s'ha consolidat la cultura de l'estalvi i l'eficiència energètica gràcies a la formació de bona part del personal municipal. La valoració que en fan els responsables és altament positiva, no només perquè ha assolit els objectius, sinó perquè els ha superat. La inversió total és de 100.000 euros. Val la pena invertir, o sigui, invertir un euro en temes d'estalvi i eficiència energètica, retorna a l'Ajuntament 2,5 euros, que pot dedicar doncs, una part a continuar implementant mesures d'estalvi i eficiència energètica i l'altra part a altres necessitats de la població i serveis que en aquests moments puguin ser més prioritaris. L'estalvi econòmic aconseguit el 2012 en els edificis municipals ha superat els 112.000 euros i en l'enllumenat públic ha estat de 146.000. A més, s'ha arribat al 10% del compromís de reducció d'emissions de diòxid de carboni de l'Ajuntament. Ens hi fixem molt i amb el tema de l'estalvi econòmic, però jo no volia deixar de dir que, a veure, l'objectiu principal d'aquest pla no només és aquest, sinó també és l'estalvi d'emissions que es produeix. Que aquest és un dels compromisos que té Terrassa quan es va signar el pacte d'alcaldes i alcaldesses a nivell europeu l'any 2008. Aquest any l'objectiu del pla és consolidar els resultats aconseguits el 2012 en termes d'estalvi energètic i econòmic, alhora que reforçar la metodologia utilitzada i refermar la formació als treballadors i la informació a la ciutadania. Entre les 13 mesures previstes destaca el nomenament de coordinadors d'estalvi energètic als serveis per fer seguiment de les accions.